Hi havia tot de robes. Les tasques domèstiques no les he acabat mai de portar bé. I aleshores molt sovint estenc la roba a la nit. És a dir, hi va haver una persona una vegada que em va dir: però com se t'acut estendre la roba a la nit amb la mullena que hi ha? No veus que és absurd? Dic, sí, però jo el de dia no soc a casa i per tant alguna hora l'haig d'estendre la roba. Llavors l'estenc a la nit i aleshores la trec al matí. De vegades al matí al cap de 15 dies perquè m'hi penso, però és eixuta igual. El que passa que no ho dèiem amb la cura. A Vilafranca tenim un problema que és una empresa que hi ha als monjos que carda una pudor terrible. És una empresa de pinços o de no sé què. I aleshores al cap de 15 dies, quan recupero la roba, ha quedat tan impregnada d'aquella pudor que l'haig de tornar a rentar, tornar-la a estendre una nit, per al cap de 15 dies potser tenir sort que no hi hagi hagut aquell... Bé, tot això és un context que no té cap mena d'importància per entendre un poema, però que en tot cas explica també aquest poema, que es titula Drap. Hi havia tot de roba estesa als fils. S'hi estava des de la tarda i encara s'hi quedaria fins a l'endemà. Flocs i més flocs de neu van posar un cos de gassa al cotó esbocat de la roba que esperava assecar-se. Quan la neu es va retirar, l'aigua xupà la roba. En el trau d'uns pantalons, en l'arruga revessa del faldat d'una camisa, on el relleu de moneda d'un cèntim, del botó de plàstic que imita el nacre, s'havien glaçat com minúscules espores lleganyes de neu. La resta es va fer fonedissa en forma d'aigua silenciosa com la rosada. Hores després, al matí, el sol ja cremava la roba i una mica més tard, al migdia, la planxa encesa sotmetia el caient de les mànigues, el coll d'una camisa. Sota el metall candent, tanta roba retuda abraçada a la post. Sembla que planxis una seda d'ànima rebregada, un indòmit pergamí. Som aquí, estem crucificats pel temps, com una camisa que abraça l'aire. Tenim, poc més o menys, la textura d'un drap. Aquest drap qualsevol, amb mànigues, que manetes de nina d'una mica de neu amoixen un instant abans del correctiu del foc. I per acabar aquest primer torn, un poema que